A més de sorra i aigua, la platja del Somorrostro té una biblioteca pública. Es tracta de la Biblioplatja, un servei que ofereix al centre de la platja l'equipament municipal que vetlla per l'educació ambiental del litoral barceloní. A la Biblioplatja s'hi poden trobar tot tipus de publicacions, diaris, revistes, novel·les o còmics, i se'n fan uns 30 préstecs al dia. Doncs al principi va ser una idea que es va fer junt amb la xarxa de biblioteques de Barcelona, i la idea era aquesta, era portar les biblioteques a la platja. Això es va provar, a veure què tal anava, va tenir molt bona acollida i des d'aleshores doncs, que cada any ho anem fent. Tot i que hi ha llibres en idiomes diferents, la major part dels usuaris són locals. És el cas de l'Alejandro, que visita la biblioteca cada dia. Aquí pot vindre, hi ha la refrigeració també, està bé, i pots estar aquí una hora, dues hores, segons el que triguis a llegir el diari. I està la mar de bé. A banda de llegir, la platja és un espai on s'hi poden fer moltes activitats. Per això també existeix la ludoplatja, préstec de material esportiu com pales, pilotes o flotadors. Tots els ingredients necessaris per arrodonir un dia de platja.